nadadora del Club Natació Terrassa, Sarai Gascón, escollida com a millor esportista del 2016. La grenca revalida el guardó aconseguit l'any passat i suma la seva tercera distinció després de la que va aconseguir també el 2012. La nedadora, que es troba a Oviedo per motius esportius, no ha pogut recollir el guardó. El seu pare ho ha fet en nom seu. Sant Cugat ha commemorat per primera vegada aquest dissabte el Dia Europeu de les Víctimes del Terrorisme, amb un minut de silenci a les 12 del migdia a la plaça de la Vila. La jornada ha posat punt i final als actes de commemoració que la ciutat va iniciar amb una xerrada a la Casa de Cultura sobre les conseqüències del terrorisme. El Dia Europeu de les Víctimes del Terrorisme se celebra cada 11 de març en motiu de l'atemptat que el 2004 va tenir lloc a Madrid. El Terrassa Futbol Club guanya el líder l'Olot per 2-1 i es reenganxa al play-off d'ascens. L'equip de la Garrotxa, que feia 21 jornades que no perdia, va sortir derrotat de l'Olímpic per un Terrassa que va oferir una gran imatge. Marc Deval i Àlex Fernández van ser els golejadors. L'equip agarenc és cinquè ara a 2 punts de l'escó. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. La nedadora Sarai Gascón revalidava aquest divendres el guardó de millor esportista de Terrassa. Els èxits aconseguits als Jocs Paralímpics de Rio de Janeiro, on va sumar 3 medalles de plata, han permès a la nedadora fer-se amb el seu tercer guardó. El Club Natació Terrassa ha estat l'altre triomfador de la gala. Sarai Gascón. La nedadora del Club Natació Terrassa, Sarai Gascón, ha estat escollida aquest divendres com a millor esportista del 2016. La garenca revalida el guardó aconseguit l'any passat i suma la seva tercera distinció, després de la que ja va aconseguir l'any 2012. En aquests moments es troba a Oviedo per motius esportius i ha estat el seu pare qui ha recollit la distinció en la 42a edició del certamen Nit de l'Esportista Trofeu Lluís Francino i Riera, celebrat al Teatre Principal. El jurat ha tingut en compte els seus magnífics resultats en els Jocs Olímpics i Paralímpics de Rio de Janeiro. La garenca va aconseguir 3 medalles de plata, que sumades a les 3 aconseguides a Londres 2012 i Pequín 2008, la converteixen en l'esportista local amb més medalles en una cita olímpica i paralímpica. A Rio, precisament, hi van participar 6 nominats més al guardó més preuat d'aquesta gala. Sí, estic molt content, ja l'he dit a ella que l'ha guanyat, està molt contenta i m'ha dit que... Li agraeix a tot Terrassa, està molt contenta que sempre l'estiguin apujant en tot, perquè Terrassa ha estat sempre al costat d'ella i està molt contenta. Igual que jo estic moltíssim. El Club Natació Terrassa ha estat un dels triomfadors de la Festa de l'Esport Terrassenc, ja que ha guanyat 4 guardons més. S'ha emportat el premi a millor entitat esportiva, un reconeixement per ser el club que més olímpics ha portat a la cita brasilera. El tècnic del primer equip de natació, Miguel Vázquez, peça clau en els èxits aconseguits per la secció, ha estat designat com a millor entrenador. El waterpolista Álvaro Granados, bronze a l'Europeu Júnior i que es va quedar a les portes d'anar a la cita de Rio amb la selecció espanyola absoluta amb només 17 anys, ha estat escollit millor esportista promesa. I la nedadora del natació, Laura Roca, amb 3 medalles i un nou rècord d'Europa a l'Europeu Màster, s'ha emportat el premi a l'esportista Màster, una de les novetats d'aquesta edició. El títol de Lliga, aconseguit l'any passat, ha estat clau en la designació del Club Egara com a millor equip de l'any, un altre dels premis amb més pes en aquesta gala. El president de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, el terrassenc Jordi Merino, ha estat escollit millor dirigent esportiu per la seva gran tasca realitzada al front de la federació amb més llicències esportives del país. Pel que fa al guardó a la dedicació al món de l'esport, se l'ha emportat Fernando Verbel, de l'Embol Egara. I l'Associació Esportiva Mitja Marató, de Terrassa, s'ha endut el d'organització d'esdeveniments esportius per l'exitosa edició de la mitja del 2016. El projecte de la Lliga BBVA Hockey Plus ha guanyat una de les categories inèdites fins ara, el d'organització d'esdeveniments solidaris o d'integració social. El motiu? La seva feina en favor del foment de l'esport i la integració d'aquest col·lectiu. El jugador de bàsquet, en cadira de rodes, Jordi Ruiz, plata a Rio de Janeiro, ha repetit guardó en la categoria d'esport adaptat per a discapacitats físics, mentre que l'equip de Prodis ha estat premiat amb el guardó per a discapacitats psíquics. El Col·legi Antoni Ubach ha rebut el reconeixement a la fita de l'esport escolar, mentre que Decathlon s'ha emportat el de suport i col·laboració en el món de l'esport.
Finalment, el certamen també ha tingut un reconeixement per a Edi Tibau, que es va retirar l'any passat com a jugador professional d'hoquei herba, estant a les files del Club Egara. El jurat l'ha distingit amb el Premi d'Honor de la Nit de l'Esportista. Aquesta nit és una cursa de relleus, any rere any, en la qual el que realment importa és el projecte col·lectiu, la història col·lectiva que hem anat escrivint entre totes i tots, edició a edició. La història de l'esport terrassenc del 2016 està aquí, en aquest teatre principal. És una pàgina brillant que se suma a les pàgines que ja vam escriure en les edicions anteriors i que constitueixen, torno a dir-ho, una de les claus per entendre l'evolució i la identitat de Terrassa al llarg de dos segles. Unes 600 persones han assistit a la festa de l'esport terrassenc. La gala ha estat presentada per l'humorista Jordi LP i en polèmica. Els seus acudits han fet que el mateix alcalde Jordi Ballart els qualifiqués a Twitter de lamentables. En commemoració dels 25 anys de Terrassa com a subseu olímpica d'hoquei, l'organització ha volgut també premiar els esportistes i tècnics agarencs que van participar als Jocs Olímpics de Barcelona 92. Hem conegut el que va donar de si el passat divendres la gala de l'esportista de Terrassa. Més endavant, en aquest mateix informatiu, tindrem temps per repassar el cap de setmana esportiu. Canviem de tema. Els cossos de seguretat i emergència s'han trobat aquest dissabte al recinte firal de Terrassa. Han estat una vintena de participants a la primera mostra solidària de seguretat i emergències de Terrassa. Organitzada pels Egara Cops Walkers, les donacions s'han destinat a dues associacions de malalties estranyes. Mossos d'Esquadra, bombers de la Generalitat, Guàrdia Civil, Policia Nacional i fins i tot l'Exèrcit de Terra s'han trobat aquest dissabte al recinte firal de Terrassa. Ha estat el motiu de la primera mostra solidària de seguretat i emergències organitzada pel grup de la Policia Municipal Egara Cops Walkers. L'objectiu ha estat doble: recaptar fons per dues malalties estranyes, la distròfia muscular de Duchenne i la síndrome de Sant Filippo, i alhora ensenyar la feina que fan tots aquests cossos. Volíem, això, com tenim aquest sentiment de corporativisme, de dir, hòstia, doncs nosaltres ja ho vivim, això, doncs ens agradaria que la resta de gent ho visqués també. Ho vam veure amb altres localitats que ho feien i vam dir, bueno, doncs Terrassa, que és un referent aquí a la comarca, doncs volem que tingui això. Els assistents, moltes famílies amb nens i nenes, han pogut veure molts gossos en acció. Gossos com els de la Policia Municipal de Sabadell, que provenen tots ells de protectores. Portem ja 9 anys treballant amb els gossos i cap d'ells ens ha fallat mai. És més, som més propers, no? O sigui, ho portem a casa nostra, són gossos sociables. Bueno, jo sempre és que la gent sàpiga que hi ha gossos que mereixen una segona oportunitat. I gossos com els del grup de rescat de la Creu Roja, amb 2 anys i mig d'entrenament com a mínim. Sí, aquests gossos que tenim nosaltres són gossos de rescat, bueno, fan la recerca de persones, fem amb un sistema de rastre. Aquests gossos, doncs això, els hi donem una olor en concret a buscar i fan això. La canalla s'ho passa molt bé, passen pels estats, es proven la roba als bombers, veuen a l'exèrcit, estan molt entretinguts els Mossos d'Esquadra, s'ho passen molt bé. En aquesta primera mostra de seguretat i emergències podem trobar una llanxa com aquesta, una gran embarcació de la Guàrdia Civil, just al costat d'un gran camió de més de 40 anys dels ADFs, els que s'encarreguen de preservar i mantenir el bon estat del bosc. Bueno, aquest camió que tenim de reserva d'aigua doncs surt quan hi ha un gran incendi i quan fa falta vestir els vehicles lleugers d'aigua i bueno, gairebé està guardat, però només en cas d'un incendi gran sí que surt. Els donatius dels assistents han anat destinats a les associacions Cors Lluitadors de Duchenne i Sant Filippo Barcelona. Pues és una malaltia desgarradora, devastadora, perquè els nens neixen aparentment bé i a partir dels 2-5 anys comencen a anar cap avall i la mitjana de vida és molt curteta, entre els 15 i els 20 anys. No tenen infantesa, no tenen adolescència. Llavors, pues res, estem aquí a veure si amb la teràpia gènica que ja hem demostrat als models animals que podríem curar-los i salvar la vida, doncs a veure si arribem a temps almenys també de poder salvar els nostres, no?, que s'estan fent grans. La presència de l'exèrcit ha estat polèmica. Carles Caballero, d'Esquerra Republicana, escrivia a Twitter que el foment de la cultura de la guerra entre la canalla és un fet imperdonable. El cas és que amb l'exèrcit de terra han estat una vintena els cossos participants. Sant Cugat del Vallès ha commemorat per primera vegada el Dia Europeu de les Víctimes del Terrorisme amb un minut de silenci a la plaça de la Vila. Aquesta jornada se celebra cada 11 de març en motiu de l'atemptat que el 2004 va tenir lloc a Madrid.
Sant Cugat ha commemorat per primera vegada aquest dissabte el Dia Europeu de les Víctimes del Terrorisme, amb un minut de silenci a les 12 del migdia a la plaça de la Vila. Una ciutat defensora de la pau, estem dins de la xarxa de ciutats defensores per la pau i per tant tots els actes que ens recordin, doncs, que el terrorisme i les guerres i tot el que sigui lluitant contra la pau no està bé, doncs jo crec que ho hem de recolzar com a ciutat. La jornada, fruit d'una moció proposada per Ciutadans, ha tingut la presència d'una trentena de persones i ha posat punt i final als actes de commemoració que la ciutat va iniciar dijous amb una xerrada a la Casa de Cultura sobre les conseqüències del terrorisme. El Dia Europeu de les Víctimes del Terrorisme se celebra cada 11 de març en motiu de l'atemptat que el 2004 va tenir lloc a Madrid. El grup municipal d'Esquerra Republicana Més a l'Ajuntament de Terrassa ha debatut sobre el futur de l'educació a la ciutat. La segregació escolar, models educatius com el de l'Escola Mare de Déu de Montserrat o el paper dels ajuntaments en l'educació han estat alguns dels temes tractats en el debat celebrat a la Biblioteca Central. Amb el títol Educació, el futur de la ciutat, el grup municipal d'Esquerra Republicana Més ha posat sobre la taula aquest dissabte els reptes que Terrassa té en l'àmbit de l'ensenyament. Ha estat un debat obert per Eduard Ballori, director d'Escola Nova 21, i format per diferents professionals del món de l'educació. Un dels temes plantejats, el de la segregació escolar, recordant l'informe del síndic de Greuges que indicava que Terrassa és la ciutat de Catalunya amb un major índex de segregació. No fem alarmisme, només el que fem és constatar una realitat que en molts casos ja coneixíem, ja sabíem, i que a partir d'això hem de ser capaços de parlar d'educació, de parlar-ne i d'intentar buscar solucions, que és evident que no són fàcils, però que sens dubte les hem de buscar perquè ens hi juguem el present i el futur de la ciutat. L'escola ha de ser inclusiva. No, primer no ha de deixar ningú fora i ha de permetre que tothom pugui desenvolupar les seves potencialitats. L'escola, a més, no ha de crear guetos, però l'escola no ens servirà per solucionar els guetos que s'han creat en la ciutat i l'escola no modifica l'urbanisme. El que no podem permetre és que en un mateix barri dues escoles presents, una inclogui i l'altra segregui. Quines mesures es poden aplicar, però, per evitar que dues escoles d'una mateixa zona tinguin una clara diferenciació d'alumnat? Uns contractes programes clars de drets i deures dels centres públics i dels centres concertats i unes oficines municipals d'escolarització que actuïn de manera molt clara obligant a tots els centres a complir els deures. I la inclusió és un deure de tots els centres que reben diners públics. La jornada sobre educació també ha servit per sentir l'experiència de l'Escola Mare de Déu de Montserrat, que des del curs 2001-2002 és una comunitat d'aprenentatge. Aquest concepte d'escola implica la implementació de les actuacions educatives d'èxit que la comunitat científica internacional considera que funcionen. Quines són aquestes actuacions educatives d'èxit? Doncs són la pràctica de grups interactius dins de l'aula, que vol dir més persones treballant amb el professorat i l'alumnat en grups heterogenis. Una altra actuació educativa d'èxit seria la de formació i participació dels familiars al centre, no? Millorar la competència de la lectoescriptura implementant les tertúlies literàries dialògiques de clàssics universals. En la jornada també s'ha destacat que els ajuntaments han de tenir un paper molt actiu en l'àmbit de l'ensenyament i s'ha criticat la reforma del cartipàs municipal en què, segons Albert, educació queda relegada dins de la nova organització de govern. El Centre Cívic Maria Aurèlia Campmanya ha acollit aquest divendres a la tarda la presència d'Àngels Bosch, que és presidenta d'Eurocop. L'Eurocop és un organisme que aplega els sindicats policials europeus. Àngels Bosch ha pronunciat la conferència titulada La importància de la mujer en los cuerpos de seguridad. L'acte estava emmarcat dins del programa d'actes del Dia Internacional de la Dona, que s'organitza des de l'Ajuntament de Terrassa en el programa d'activitats dels grups, entitats i associacions. A la xerrada han assistit diferents dirigents del Partit Popular de Terrassa, com ara el seu president, Gabriel Turmo, i el portaveu del grup municipal, Àlex Rodríguez. Els exigien el que va fer el Departament d'Interior, que poden accedir o que poden formar part dels cossos. A tot el món les dones són encara per a qualsevol organització.
El Terrassa Futbol Club encara manté esperances de poder jugar al play-off d'ascens. Aquest diumenge, amb un magistral partit, s'imposava a l'Olot, en partit que jugava a l'Olímpic. L'Olot feia 21 jornades que no coneixia la derrota. El Terrassa Futbol Club torna a reenganxar-se al play-off d'ascens. Quan ningú no s'ho esperava, davant la visita del líder indiscutible de la Lliga, l'Olot, els d'Agustín Vaques han sumat un important triomf per 2-1, que els deixa a només 2 punts del quart classificat. Els agarencs han ofert una imatge molt diferent a la dels 2 últims partits i han demostrat ser un equip gran contra un rival que feia 21 partits que no coneixia la derrota. Nils Puigades, que tornava a la titularitat, ha estat a punt de sorprendre Ginard. De fet, l'Olot no ha generat perill i ha estat en tot moment el Terrassa qui ha buscat més la porteria contrària. El gol, però, no ha arribat fins al minut 44, quan Marc De Val ha engaltat un fort xut des de la frontal per avançar el seu equip. El Terrassa ha continuat duent la iniciativa en el segon temps. Àlex Fernández ho ha provat de lluny, però Ginard ha estat molt encertat en la seva estirada, al igual que en un refús del defensa José, que a punt ha estat de marcar la seva pròpia porteria. Raillo, en un contracop, tampoc ha pogut superar el porter visitant. Se'n sumava el segon gol i aquest ha arribat en el minut 65, quan Àlex ha aprofitat una assistència de Joan Grasa. Semblava que el partit estava tancat, però Marc Mas, en una acció embolicada dins l'àrea local, ha donat emoció al partit. Els de Vaques han sabut aguantar el resultat en l'últim quart d'hora i fins i tot Belillas ha pogut fer el tercer. El equipo ha estado muy enchufado, ha estado muy metido, hemos recuperado muchos balones en zonas ofensivas, hemos llegado con bastantes jugadores en las situaciones de campo contrario y bueno, no nos han generado tampoco ese peligro que normalmente genera el Olot. Felicitar al equipo, a todos los jugadores, a la afición que nos está ayudando a intentar o nos ha ayudado pues en estos 2-3 semanas que no han salido del todo bien las cosas y a seguir porque bueno, lo volvemos a tener a tiro. El Terrassa avança al Sant Andreu, que dimecres jugarà el partit que té ajornat amb el Palamós, i es torna a col·locar 5è a només 2 punts de l'Escó, rival que vindrà a l'Olímpic en 2 setmanes. Diumenge, però, toca visitar un Manlleu que s'està jugant la permanència. En hoquei herba, el cap de setmana ens deixava la derrota de l'Atlètic davant el Reial Club Polo per 3-2, mentre que el Club Egara golejava el Taburiente, un clar 9-1. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa continua penúltim després de perdre amb el Club de Campo. L'Atlètic ha perdut 3-2 amb el Real Club de Polo en el partit més atractiu de la 13a jornada de la Divisió d'Honor Masculina i cau a la tercera posició, superat pel Club Egara. Els barcelonins, líders indiscutibles de la competició, s'han avançat amb un gol de Matías Rey en el segon quart, aprofitant un refús en un penal córner. Amb l'1-0 s'ha arribat al descans. A la represa, Lucas Vila feia el segon per als de Carlos García Cuenca i semblava sentenciar el partit, però els groc i negres han reaccionat. 2 gols en 3 minuts en l'últim període, mitjançant Marc Voltó i Roc Oliva, han permès als de Dani Martín somiar amb sumar un punt. Una diana d'Àlex Casasayas a 5 minuts pel final, però ha acabat donant la victòria al Polo. Per la seva banda, el Club Egara ha golejat 9-1 al Taburiente, que ha pagat els pats trencats de la derrota ratllada a Santander de fa una setmana. Pau Quemada, autor de 5 dianes, ha avançat als de 6 o Ventalló, però Juan Gómez ha aprofitat una indecisió de la defensa local per empatar. Ha estat, però, un miratge, ja que els canaris, coers de la Lliga, s'han vist superats en tot moment per una gara que no ha donat opcions a la sorpresa. El descans guanyava per 4-1, un marcador que s'ampliaria encara més en el segon temps amb 5 gols més. Sí, nosaltres teníem el pensament de la setmana passada, va ser un cop bastant important per nosaltres, més que ara pels gols encaixats, i bueno, hem dit una mica de posar-nos com a objectiu de fer un partit complet, de guanyar. Sabíem que hi havia també doncs, altres partits que jugaven entre ells que perdien algun punt, algun dels dos, i però sobretot volíem fer un partit complet que participés tothom i evidentment amb la victòria. La Gara amb 27 punts és segon a 8 del líder, el Polo, mentre que l'Atlètic en té 26. El Club Deportiu Terrassa continua penúltim després de perdre 6-1 amb el Club de Campo. I de l'hoquei herba a l'hoquei sobre patins, en categoria femenina, l'Esfèric va quedar eliminat a la primera eliminatòria de la Copa de la Reina, que es disputava aquest cap de setmana des de divendres a Lloret de Mar. Va ser divendres quan va caure eliminat davant el Manlleu, tot i la millora del joc de les agareques. El Covesa Esfèric no ha pogut passar altre cop dels quarts de final de la Copa de la Reina. Tot i així, des de l'arribada de Joan Soler a la banqueta, l'equip ha donat clars símptomes de millora i de més competitivitat.
va caure per 4-3, un partit que va remuntar dos cops, però que se li va escapar en una mala segona part, tal com li va passar a Gijón fa una setmana. El Manlleu es va avançar amb un gol de Carolina Herrera. L'esfèric va remuntar amb dos gols pràcticament consecutius. Primer, Erika Girardello marca amb un xut creuat i tot seguit és Maria Igualada qui sorprèn la portera usonenca. El partit va seguir amb ocasions a una i altra porteria, però va ser el Manlleu qui aconseguiria empatar poc abans del descans mitjançant Gemma Soler. A la represa, les coses es van posar de cara per l'esfèric, amb un gol de Girardello al primer minut, però Gemma Soler de nou va igualar. El partit penjava d'un fil i qualsevol detall el podia decantar. Primer de la penya va ser providencial amb una magnífica aturada en una falta directa. L'ocasió la va tenir després l'esfèric, però Girardello estavella la bola al travesser. Decidiria un cop més Gemma Soler, que rubricaria el seu particular hat-trick amb una extraordinària acció i donant el gol de la victòria al Manlleu. Un Manlleu que cauria per 3-0 davant l'Hostelcur Gijón. La final entre les asturianes i el Voltregà resoldria a favor de les usonenques, que van guanyar 3-2 a la pròrroga, amb 3 gols de la MVP Adri Gutiérrez. El 15è Premi de Poesia Sant Cugat a la memòria de Gabriel Ferrater s'ha donat a conèixer aquest divendres en un hotel de Barcelona. El jurat ha premiat l'obra Deshora, de Joan Puig de Fàbrega. El poeta Joan Puig de Fàbrega ha rebut aquest divendres el 15è Premi de Poesia Sant Cugat a la memòria de Gabriel Ferrater per Deshora. Es tracta d'una obra que recull versos que reflexionen sobre aspectes com la paraula, la natura mineral o els arbres. És un premi que inclina, diguéssim, tot l'acte cap al costat més humà de la literatura. I bé, això satisfà especialment. És una obra aconseguida, una obra acabada, una obra de maduresa que és perfectament capaç de captivar i convèncer molts lectors. El premi, organitzat per l'Ajuntament, Edicions 62 i la Comissió Ciutadana Gabriel Ferrater, és un dels més ben valorats del país, amb una dotació de 7.250 euros que inclou la publicació i la distribució de l'obra per Edicions 62. Armar-me amb el compromís de la ciutat de Sant Cugat, amb la seva aposta per la cultura i la seva aposta per la cultura mitjançant la poesia. Conjuntament amb la Institució de Lletres Catalanes, doncs, fem en relació al Festival Nacional de Poesia. L'edició impresa de Deshora es presentarà el 15 de maig durant l'acte on es lliuraran els premis del 19è concurs literari Gabriel Ferrater per a centres de secundària. Terrassa ha estrenat aquest divendres un nou festival de música. Es tracta del Fred Festival, que els seus impulsors han definit com el primer festival hivernal de música. El Fred Festival té l'objectiu de donar suport als músics de la ciutat i contribuir al seu creixement professional. Davant la manca d'un festival de format tradicional durant els mesos d'hivern, els promotors han volgut acostar la música a la població i alhora crear una oferta d'oci atractiva per als terrassencs. El Fred Festival s'ha dividit en dues parts. La primera ha tingut lloc a la Coral Els Amics del carrer Pantà, on s'ha celebrat una tarda acústica. Aquesta part estava reservada a composicions de la ciutat, on s'han pogut veure el Tono Castelló, la Júlia Moument i la Gigi i la Laura, que han mostrat peces inèdites i versions. La segona part del festival s'ha fet a la Nova Jascava amb Carles Ribes, que ha presentat el seu primer treball en solitari. Més tard, el grup local Caseta ha mostrat el nou LP que ha estat gravat en aquests últims mesos. També han participat Joan Colomo i el petit de Calarila. El programa d'entrevistes de Canal Terrassa, el Quarto de Reixa, arriba avui a l'edició número 100 i ho celebra amb una edició especial des de la galeria envitarellada modernista de la Casa Alegre de Sagrera. La convidada, també excepcional, és la Lluïsa Obets, de 103 anys, i que va llegir el pregó de la Festa Major de Terrassa del 2015. Precisament, Lluïsa Obets va viure molts quants anys a l'escala del costat de la Casa Alegre, on feia de portera. Per això té al cap molts records de quan es feia vida en aquesta casa modernista, avui patrimoni municipal. El Quarto de Reixa s'emet per Canal Terrassa des de l'octubre del 2014. En les 100 edicions han passat personatges de tots els àmbits de la societat terrassenca i altres que han estat de pas per la ciutat. El programa 100 inclou un resum final amb els convidats que han passat pel programa, que està presentat per Quico Simó.
El Quarto de Reixa s'emet els dilluns a les 9 i les 11 de la nit i en diversos horaris la resta de la setmana. La nova Jazz Cava ha estat a l'escenari aquest diumenge de la presentació del nou treball de Pau Vallvé titulat Abisme, Cavall, Hivern, Primavera i Tornar. Pau Vallvé ha tornat amb un disc doble amb 22 cançons, el 15è de la seva discografia i el 4 signat sota el seu nom. Després d'haver fet una gira de 90 concerts amb el seu anterior disc, ara ha tornat als escenaris i ho fa amb una nova formació, amb un concert més elèctric i potent que mai. Amb imatges de Pau Vallvé, acomiadem l'informatiu al dia. Que vagi bé. Bona tarda.